Inspiració. En el fons, totes les novel·les de misteri s'assemblen. Es planteja un crim, s'exhibeix una moderada dosi de crítica social, s'aïregen draps bruts dels personatges per mantenir l'atenció en la lectura i es busca un cert però coherent factor sorpresa, perquè al final ha de satisfer les expectatives més exigents. Som assassins en potència, els escriptors d'aquest tipus d'històries? Ens passa pel cap la idea de posar-les en pràctica? Fa pocs mesos van publicar una notícia curiosa. La policia nord-americana havia detingut una dona acusada de la mort del seu espòs. Fins aquí, tot normal. La singularitat de l'assumpte radicava en el fet que la senyora havia publicat al seu blog un assaig intitulat «Com assassinar el teu marit». Potser l'entusiasme l'havia delatat, però il·lustra el dilema que plantejo. Som assassins en potència els escriptors de novel·les policíaques? Aviat es compliran 100 anys del petit però insoluble misteri protagonitzat per la cèlebre autora de La Ratera. Els fets van ocórrer al desembre del 1926. L'escriptora, aleshores ja força coneguda, va desaparèixer durant 11 dies. Va patir un trastorn amb amnèsia inclosa? O volia espiar de més a prop la infidelitat de qui aleshores era el seu marit, el coronel Archibald Christie? També podia ser que, després d'ordir una trama inconfessable, s'hagués volgut posar a la pell d'algun dels seus maquiavèlics personatges. En tot cas, el misteri és un estímul que es realimenta a si mateix. Soc un autor desconegut de narracions de misteri. Les meves obres, totes inèdites, es basen en llegendes urbanes sobre les quals existeix literatura, si bé dispersa i confusa. Desaparicions enigmàtiques, tràfic de persones, crims irresolts, embolics de faldilles o calçotets, corrupteles diverses i fuites d'aigua en versions oficials. Qui sap si algun dia les publicaré o les difondré a través d'internet? També hi ha la possibilitat que tard o d'hora algú regiri el despatx de la casa del poble i trobi totes aquestes ocurrències novel·lades. Ara per ara, tanmateix, no les vull donar a conèixer. M'agrada tenir-les i saber-les meves, introduir-hi canvis i actualitzar-les de tant en tant. Essent com sóc un autor desconegut, no m'he de justificar davant d'un públic capaç de qüestionar, si ho vol, la versemblança d'uns esdeveniments testificats o la consistència d'uns axiomes incontrovertibles. Des d'aquest punt de vista, encara sóc lliure. Per aquest motiu, si escric crims que no consten enlloc, per exemple, no necessito donar més detalls d'aquells que són estrictament necessaris. La maquinació pot ser molt simple. Un accident de trànsit, una caiguda absurda o l'alteració d'un tractament mèdic, entre altres opcions. Ara afrontaré el judici per la mort de la tia Elisenda, amb qui manteníem nombrosos estira i arronses, malgrat que al final em va fer hereu. La policia ha conclòs que jo li vaig administrar una sobredosi de la medicació pal·liativa que es prenia per alleugerir el dolor. El problema és que van trobar alguns escrits amb la meva firma a l'ordinador de la tia, el vell portàtil que jo li havia regalat després de comprar-me el nou. Reconec que les trames eren una mica comprometedores, però l'afer
m'ha agafat per sorpresa. D'altra banda, i gràcies a la meva ocupació de farmacèutic, conec bé les propietats i les contraindicacions dels medicaments. Per últim, jo no tenia coartada per l'hora en què es va produir la ingesta d'analgèsics. És més, vaig sopar amb ella i aquest element ha estat determinant. En fi, potser cal admetre que els escriptors de novel·les d'intriga som assassins en potència. M'apassiona narrar trencaclosques, històries i crims, sobretot si es basen en rumors d'allò més sucosos. En tot cas, tindré feina a convèncer el jurat. El cas és que la tia Elisenda gaudia amb aquesta mena de narracions i, de fet, em solia criticar les febleses i mancances de les que jo escrivia. Ara bé, com que jo no li feia gens de cas, suposo que al final em va voler posar a prova quan, d'imprevist, va decidir suïcidar-se.